I és un sentiment que és normal de tenir. I és normal de tenir perquè estem en un moment on al món, avui, a nivell ecològic, li estan passant moltes coses. Estem tenim un canvi climàtic, també tenim problemes amb els recursos, amb els combustibles. Per tant, és normal. Moltes vegades aquest sentiment ens pot paralitzar i això fa que decidim no mirar el que està passant per por o perquè no ens faci sentir malament. I això potser sí que és més problemàtic. Però tenir ansietat o sentir-se malament pels problemes del món és avui en dia, sí, hi havia moltes pel·lícules que parlen de zombis o de la fi del món o de catàstrofes i en canvi, d'altra banda, no hi ha altres pel·lícules, o sí que n'hi ha però potser menys, que ens parlin d'una altra manera de viure, d'altres maneres de relacionar-nos amb la natura, que no sigui només contaminant-la o que no sigui només a través de l'extractivisme o a través d'una relació de dominació, sí? I això fa que, encara que aquestes pel·lícules volen ser útils perquè volen reflectir que vivim en una societat que té alguns problemes, al final també el que passa és que ja només som capaços d'imaginar-nos aquestes pel·lícules. Sí? Ens és més fàcil, hi ha una frase molt famosa que diu que ens és més fàcil imaginar-nos la fi del món que imaginar-nos la fi del capitalisme. Ens és més fàcil imaginar-nos que de cop o volta un dia hi haurà zombis o que de cop o volta hi haurà una onada gegant que acabarà amb tot Catalunya que no imaginar-nos que podem construir una societat que es relaciona diferent entre les persones, que són capaços de construir relacions que no tenen a veure amb la competició, sí? I que també ens relacionem diferent amb la natura, és a dir, que podem crear unes relacions també de relacionar-nos des de l'harmonia o el respecte i també assumint que els éssers humans per viure necessitem la natura, perquè hem de menjar, hem de beure aigua, necessitem energia i per tant que si volem tot això doncs també hem de tenir cura per també poder seguir vivint. Aleshores, una cosa que sí que és important per també veure què fem amb aquesta por que ens pot paralitzar és entendre que això no és una cosa que sigui només nostra. Ha de ser una cosa que no és culpa de tu o de l'altre, sinó que és una cosa que entre totes i tots, a l'esplai, a l'escola, amb els amics i amigues, hem de fer un exercici de poder-hi pensar i responsabilitzar-nos. Sí? Això vol dir poder fer accions o poder pensar també sobre com estem vivint. Per exemple, què mengem quan anem de campaments o què mengem quan anem de colònies o amb quins transports ens movem, sí? O fins i tot d'on surt la roba que portem per anar de ruta. No són tot de preguntes que ens han de fer relacionar com vivim el dia a dia amb tot allò que hi ha darrere i que no veiem del que fem. I per mi l'esplai, entre altres llocs, és un lloc on trobar esperança davant d'aquest context que ens pot fer por, no? Perquè al final també és un espai on ens relacionem també des de la cooperació, des de la solidaritat, això és molt important. També doncs, és un espai on moltes vegades podem sortir de fer les coses molt ràpid i tenim temps d'anar d'excursió, de relacionar-nos amb la natura de forma diferent i això fa que la puguem conèixer i si la puguem conèixer doncs també la podrem defensar. Per mi és un espai també on, com que ens organitzem, podem decidir com ho fem. Podem decidir de quina manera anem a un lloc o anem a un altre o quines activitats farem. I també és un lloc molt important per després potser poder fer coses de cara al poble o de cara al barri que parlin sobre aquest tema i que ens facin preguntes, no? I dir, vale, si aquí hi ha un descampat que no estem utilitzant, per què no l'estem utilitzant per fer un hort, potser, amb totes les veïnes? O si per aquí passa un riu que està molt contaminat perquè hi ha una empresa més amunt que la contamina, doncs potser també podem fer alguna cosa al voltant, o aquest carrer que hi passen tants i tants cotxes i potser volem que podem moure'ns amb bicicletes o amb altres transports, no? Doncs potser des de l'esplai i les activitats que fem amb els nostres grups també podem pensar idees que ens ajudin en aquest sentit. I una cosa molt important és que amb el tema ecològic doncs cada cop la situació potser serà més complicada amb el canvi climàtic i per tant és molt important pensar que allò que fem avui tindrà un impacte durant molts anys, sí? I hem de desenvolupar el que li diem una generositat transgeneracional, que això vol dir que avui ens hem de preocupar per aquells que en el futur vindran i així successivament. No cada cop a les persones que van arribant en aquest món els hi tocarà viure en un món on segurament tindrem, en aquest cas concret, doncs, fenòmens climàtics més extrems, ja potser hi haurà més sequera o pluges més torrencials,
Doncs amb tot això hem de ser conscients de quin món anem deixant i anem construint.